La patronal SACOT analitza els reptes del comerç a nivell local i com l'urbanisme i la mobilitat poden determinar l'èxit. La 14a jornada del comerç reuneix empresaris i administracions per veure quins són els canvis que encara ha d'assolir el sector. Bona nit. El sorteig extraordinari de l'11 de l'11 ha deixat 1 milió d'euros a Terrassa. El cupó premiat aquest divendres l'ha venut Rosa Maria Morillo a l'Avinguda de Barcelona. A Vilanova i la Geltrú s'ha repartit un altre 1 milió d'euros i a l'Hospitalet de Llobregat dos premis de 40.000 euros cadascun. I els esports, empat del Terrassa Futbol Club contra el Sant Feliuenc ahir diumenge. Els homes d'Agustín Baca s'han avançat en el marcador amb un gol del debutant Nils Puigades, però de seguida ha arribat l'empat amb un gol de Sarmiento. La 14a jornada anual de la patronal SACOT analitza els reptes del sector comercial. En aquesta ocasió s'ha tingut en compte l'urbanisme i la mobilitat de les ciutats i com això pot determinar l'èxit o el fracàs d'un negoci. Amb consumidors cada vegada més informats i menys fidels, l'èxit comercial depèn sovint de les estratègies del venedor, però també de factors externs com l'urbanisme de les ciutats i la seva mobilitat. La 14a jornada de comerç de la SECOT ha analitzat aquest dilluns quins són els reptes del sector en aquest àmbit i quins són els canvis necessaris per millorar la seva dinamització. Tots aquests canvis que es van generant a ple futur ens generen unes decisions a prendre. El comerç a dintre casa seva és lo suficientment actiu, l'empresari, com per generar tots aquests canvis, el que passa que hi ha moltes coses externes que t'afecten i que el que és bo és que estiguem units i anem de la mà i puguem afrontar aquests canvis conjuntament. Cal integrar amb respostes urbanístiques les necessitats comercials, els reptes comercials que hi ha, i cal integrar-ho també amb les necessitats que tenen les persones. Aprofitar l'activitat dels mercats tradicionals per crear al seu voltant nous pols que combinin comerç i oci, així com analitzar la repercussió en el territori de les noves estacions de ferrocarrils, són alguns dels reptes plantejats a la jornada. La principal demanda, agilitzar els tràmits. La sintonia amb les administracions a nivell d'aquí a Terrassa és màxima. Nosaltres treballem conjuntament per assolir aquests canvis conjuntament. El que ens agradaria, que fos més ràpid, perquè aquests canvis a nivell administratiu sempre són molt feixucs d'afrontar, són molt lents. És que no hi ha més resposta que assumir que hauríem de fer-ho més ràpid, perquè evidentment projectes comercials el que tenen que ser és tractats de forma ràpida per poder donar respostes que siguin eficaces i efectives. Sector i administració coincideixen en defensar, més que un model comercial, un model urbà que tingui en compte aquest eix vertebrador en les seves polítiques per complementar tots els serveis de forma equilibrada. No deixem l'àmbit econòmic i és que aquests dies Terrassa celebra unes jornades que tenen l'economia social com a protagonista. L'acte principal d'aquesta iniciativa s'ha fet aquest dissabte a la plaça Vella. 17 entitats han mostrat la seva feina. La plaça Vella ha acollit dissabte la Fira de l'Economia Social, l'acte més destacat de Terrassa Cooperativa, unes jornades de debat i formació en diferents àmbits, però tots relacionats amb l'economia social. Les jornades, organitzades pel Servei d'Emprenedoria i Economia Social de l'Ajuntament de Terrassa, van començar el dia 7 de novembre i acabaran el 18 amb un videofòrum sobre finances ètiques. Un total de 17 entitats del sector han participat a la Fira d'Economia Social de Terrassa. La majoria de les opcions que s'han vist a la plaça Vella han estat cooperatives, com la d'alumnes de l'Escola Tecnos, Som Energia, el Cor Cooperatiu Terrassenc, Magroc, Alternativa 3, entre altres. I els negocis que s'han vist variats. Han anat des de distribuïdors d'energia verda, horts urbans, cultiu ecològic, una asseguradora de difunts o bé un banc del temps. No obstant això, des de l'Ajuntament es considera que l'economia social s'ha d'aplicar al sector empresarial més clàssic. No només l'economia social és muntar cooperatives. Dintre de l'economia clàssica es poden introduir elements d'economia social. És a dir, l'empresa més clàssica del món i més capitalista del món, si m'apures, pot introduir elements d'economia social fonamentalment en dues coses.
Una, reestudiant la relació amb el treballador entre el treballador i l'empresari, per tant, redefinint el contracte de treball. I dos, tenint un respecte cada vegada més curós amb tot allò que el rodeja, amb el seu entorn, medi ambient, per exemple. Pel tinent d'alcaldia, les empreses basades en l'economia social han aguantat molt millor la crisi que la resta d'empreses. Les 4 hores que ha durat la fira, entre les 10 del matí i les 2 de la tarda, s'han fet diferents activitats com una cercavila que ha donat inici a la fira, una taula rodona per explicar què és l'economia social i una actuació musical de la cooperativa d'alumnes de l'escola Tecnos. Pels més petits, també s'ha habilitat una zona de jocs infantils. El sorteig de l'11 de l'11 de l'11 ha deixat un premi d'1 milió d'euros a Terrassa, un altre premi d'1 milió d'euros a Vilanova i la Geltrú, i a l'Hospitalet de Llobregat també s'han repartit 2 premis de 40.000 euros cadascun. A la nostra ciutat, el número guanyador l'ha venut Rosa Maria Morillo, al punt de venda situat a l'Avinguda de Barcelona 180, tot just a les portes del Centre Cívic Montserrat Roig. El sorteig extraordinari ha deixat altres milionaris a Andalusia, Madrid i a la regió de Múrcia. Les fortes ventades del 2014 van fer caure milers d'arbres de l'anella verda de Terrassa. Ara l'empresa Escuder ha decidit plantar 120 arbres coincidint amb els seus 120 anys de trajectòria empresarial. Els arbres plantats a Can Bombilà són pins i roures. Escuder, l'empresa del Vallès Occidental de distribució de matèries primeres del sector químic, ha plantat 120 arbres a la zona de Bonvilà de Terrassa, malmesa per les ventades del 2014. L'acte s'ha fet per commemorar els 120 anys d'existència de l'empresa, que, tot i que actualment està a Rubí, durant uns 10 anys va tenir la seu a Terrassa. La idea de la plantada va sorgir de dues treballadores agarenques. Tinc dues companyes de feina, busquen sempre alternatives molt originals en quant a, diguem, aquest tipus d'activitats, i que sobretot doncs, que intenten implicar una mica no només el treballador, sinó també els familiars i col·laboradors de la nostra empresa. No? El tema de l'elecció de la zona ve una mica per també lligar una mica amb la nostra història. No deixem de ser una empresa que al llarg de 120 anys doncs, hem estat en diferents ubicacions. Una d'elles va ser durant al voltant d'una dècada aquí a Terrassa. L'empresa s'ha posat en contacte amb Bosques Sostenibles per gestionar la plantada de 120 pins i roures. També han gestionat amb l'Ajuntament de Terrassa la cessió de l'explotació de la zona per fer-ne el manteniment fins que els arbres no siguin autosuficients. A la plantada hi han participat unes 80 persones, entre treballadors d'Escuder, col·laboradors de l'empresa i familiars. Després de l'acte han anat a fer un dinar de celebració. La resta d'actes dels 120 anys d'Escuder seran a nivell intern. Per altra banda, els arbres que han plantat necessitaran un període mínim de 30 anys per tenir unes dimensions similars a les dels exemplars del voltant. Segons l'empresa Bosques Sostenibles, s'espera que durant aquest temps absorbeixin 9 tones de diòxid de carboni. La remodelació de la plaça de la Maurina estarà enllestida en menys de 2 anys. L'Ajuntament no va poder fer aquest projecte dins del pla de barris per l'esclat de la crisi econòmica i ara l'ha recuperat. El govern ha explicat als veïns com serà la remodelació de la plaça de la Maurina. Una cinquantena de persones s'hi han acostat per escoltar les paraules dels regidors Amadeu Aguadó, Marc Armengol i de tècnics municipals. Aquest canvi en la fesomia de la plaça estava contemplat en el pla de barris i havia d'executar-se entre els anys 2008 i 2011. La crisi econòmica va provocar que el projecte d'equipament quedés paralitzat. Aquest any l'Ajuntament el tira endavant per 3 motius. El primer és la recuperació econòmica. El segon, que la Generalitat ha fet un reconeixement del deute del pla de barris i ha començat a eixugar-lo. I en tercer lloc, perquè el desembre del 2018 finalitza la pròrroga de la construcció de l'equipament. Així doncs, el govern tindrà menys de 24 mesos per canviar la plaça i el seu entorn, com el carrer Franc Comtat, que ampliarà la zona destinada a vianants, l'Arbrat, i incorporarà zones de bancs pel descans dels veïns. A més, es busca que el nou equipament sigui de ciutat. És un casal de barri, és un cas, però intentarem que sigui multidisciplinar, que sigui multifuncional, que a banda de donar servei
proper, els veïns més propers del barri, també hi puguem portar i puguem traslladar aquí doncs, algun tipus d'oficina, algun tipus de servei de caràcter més general de l'Ajuntament, de caràcter més de ciutat, i que, com passa en altres punts de la ciutat de Terrassa, doncs aquí es pugui venir a fer un tràmit determinat des de qualsevol altre barri de la ciutat. El nou centre comptarà, entre altres, amb una sala insonoritzada perquè els grups de cultura popular puguin assajar sense problemes. També canviarà el talús de la plaça. La construcció del nou equipament cívic començarà en uns mesos, un cop s'hagi licitat el projecte. Definitivament. El naixement, desenvolupament i la lluita d'un barri al llarg de 40 anys en imatges. És el que mostra l'exposició fotogràfica Bonaire 4.0 que es va inaugurar divendres al seu casal cívic. La mostra s'ha elaborat a partir de l'arxiu fotogràfic de l'Associació de Veïns i Veïnes que aquest any celebren 4 dècades de trajectòria. Entre les imatges que retraten la història del Pla del Bonaire també hi ha aportacions dels mateixos habitants del barri i d'altres entitats. La inauguració va comptar amb la presència de representants veïnals d'altres zones de la ciutat i de polítics. Entre ells, el regidor de Cultura, Jordi Flores, i el tinent d'alcalde, Alfredo Vega. L'exposició es podrà visitar fins al 22 de desembre. A la manifestació d'aquest diumenge, organitzada per l'ANC, Òmnium i AMI, a Barcelona també hi han participat força terrassencs. A les 10 del matí, 4 autocars sortien de l'estació d'autobusos amb 220 passatgers. Entre els terrassencs que hi pujaven els autocars han pogut veure la regidora d'Esquerra Republicana Més, Carme Labòria, o l'exregidor republicà, Màrius Massaller. Amb el lema per a la democràcia, defensem les nostres institucions, s'han reunit unes 80.000 persones a la capital catalana, segons dades de la Guàrdia Urbana. Els assistents han manifestat contra la judicialització del procés i la persecució d'electes catalans, omplint l'avinguda de Maria Cristina fins i tot mitja hora abans que comencés l'acte. Molts dels manifestants han arribat amb algun dels 170 autocars que els organitzadors han contractat. Tornem a Terrassa. La instal·lació d'una grua de grans dimensions davant la Mútua ha obligat aquest diumenge a tallar part del trànsit entre el pont del Passeig, la plaça del Doctor Robert i el carrer Sant Antoni. L'actuació, que ha necessitat d'una important infraestructura de vehicles, ha tallat durant tot el dia el trànsit en sentit oest. Per facilitar la circulació, al costat sud de la plaça s'ha fet de doble sentit entre els carrers Castell i Sant Antoni, al qual no s'hi ha pogut accedir. L'actuació ha obligat a desviar el pas dels autobusos de les línies 1, 3, 6 i 7 per Prat de la Riba durant tot el dia. Professors d'àrab de tot Catalunya s'han trobat al Centre Cívic Montserrat Roig aquest cap de setmana per rebre formació, ja que molts d'ells i d'elles són voluntaris i no disposen d'un certificat d'actitud pedagògica. La jornada ha estat organitzada per la Unió de Comunitats Islàmiques de Catalunya. El Centre Cívic Montserrat Roig ha acollit una formació per a les persones voluntàries que donen classes d'àrab, català i castellà a tota Catalunya. Aquesta s'ha fet durant tot el cap de setmana i ha estat organitzada per la Comunitat Islàmica de Terrassa i la Unió de Comunitats Islàmiques de Catalunya. L'objectiu és dotar aquestes persones voluntàries d'una formació, ja que no disposen d'un certificat d'aptitud pedagògica. Vem que és necessari i quasi obligatori de formar aquesta gent. Avui tenim un expert pedagog al nivell de molts centres educatius del Marroc, coneixent la cultura d'origen, i nosaltres, com a comunitat i com a federació, vam necessari aquesta formació pedagògica, perquè és molt important, perquè som voluntaris,
els professors són voluntaris, no tenim certificat d'aptitud pedagògica. La formació, que ha portat per títol Formes de millorar l'acte educatiu, ha comptat amb la presència de Conxa Martínez, de l'Oficina Municipal d'Escolarització, i de la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera. El ponent ha estat Mohamed El-Husseini, un inspector de secundària de Marroc. Les xerrades han explicat qüestions com la planificació educativa, les responsabilitats del professorat i l'alumnat, o la pedagogia per tractar amb els alumnes, entre altres temàtiques. L'acte ha comptat amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Avui se celebra el Dia Mundial de la Diabetis. A la nostra ciutat s'han programat diverses activitats des de dimecres passat i fins aquest dimecres. El plat fort ha estat aquest diumenge 3 hores d'exercici físic a Vallparadís. Aquesta tarda s'ha il·luminat la façana de l'Ajuntament. La secció de Terrassa de l'Associació de Diabètics de Catalunya s'ha mobilitzat per donar a conèixer la malaltia durant el seu Dia Mundial. De fet, les activitats les van començar dimecres amb una xerrada a la biblioteca del districte 6 a càrrec de dos infermers del Cap Nord, Alberto Guerrero i Aitor Campos. El plat fort ha arribat diumenge a Vallparadís i també dilluns. Diumenge, la zona de la carpa de Vallparadís ha acollit 3 hores d'exercici de body balance, body combat i zumba, una manera molt clara de llançar el missatge que l'exercici ajuda a combatre la diabetis. També s'han fet analítiques gratuïtes de sucre gràcies a la col·laboració de l'Escola Universitària d'Infermeria de Terrassa. L'acte l'han tancat els tambors de Dracs i Bruixes de Can Boada. Des de l'Associació de Diabètics de Catalunya es vol reivindicar la importància de la diabetis perquè en cap moment ningú se la prengui com una malaltia de segona categoria. Som com l'epidèmia del segle XXI juntament amb dues altres malalties greus, com pot ser el càncer o el sida. Però la diabetis no deixa de ser una malaltia greu a la llarga si no hi ha un bon control i si no et cuides, perquè a llarg termini les conseqüències poden ser greus perquè afecta els òrgans importants del cos, com la vista, els ronyons. Per això volem donar molta importància a l'activitat física, com per exemple avui, que farem aquest acte. Les activitats segueixen dilluns amb una caminada popular d'uns 5 quilòmetres pels carrers del districte 6 i a la tarda a les 7 s'il·luminarà la façana de l'Ajuntament. Els actes pel Dia Mundial de la Diabetis es tancaran dimecres a la Biblioteca Central amb una xerrada on hi participaran la doctora Montserrat Millán, l'educadora Núria Miró i la psicòloga Maria Pérez. El Terrassa Futbol Club s'ha emportat un punt a Gradols del camp del Sant Feliuenc. Els d'Agustín Baca s'han avançat amb un gol matiner del debutant Nils Puigades, però de seguida han estat neutralitzats pels rivals. El conjunt local és vuitè a 3 punts dels llocs d'ascens. Millor no ha pogut començar el partit per al Terrassa al camp del Sant Feliuenc amb un gol al minut 4 marcat per Nils, el nou fitxatge. Una espectacular volea de Marc Delval impacta el travesser i el rebot el recull l'ex del Badalona per debutar amb gol. El pitjor de tot plegat és que l'avantatge al marcador no ha durat gens. Al minut següent, el Sant Feliuenc ha restablert l'empat amb una jugada en la que Sarmiento ha guanyat l'esquena de la defensa grenca i ha creuat la pilota molt bé per superar Ortega. En els 85 minuts restants ja no s'ha mogut l'electrònic, però sí que hi ha hagut ocasions en una i altra porteria. Si s'hagués de decidir un vencedor per punts, aquest seria el Terrassa, que ha tingut més i millors oportunitats per guanyar. Sobretot a la segona part. La més clara ha estat aquest xut de Vilelles que entre el porter i el pal desvien fora. Fins i tot el Terrassa ha jugat els últims 10 minuts contra 10 per l'expulsió d'Ortiz per doble amonestació. El Sant Feliuenc, tot i així, encara ha tingut alguna arribada ben resolta per Ortega. Els d'Agustín Baques han vist de prop la primera victòria fora de casa en 11 mesos, però un cop més caldrà esperar. L'empat a les files terracistes ha tingut un regust agradós. Un punto que sabe poco, sobre todo porque bueno, ellos han creado también peligro, porque es lógico que en un partido los contrarios también te creen en cierta ocasión, aprovechando la velocidad arriba que tienen, pues peligro, pero yo creo que nosotros hemos tenido muchísimas llegadas. Yo creo que ha habido 7 u 8 ocasiones claras de golpeos desde fuera, desde dentro del área, de centros, 11 o 12 córners, por llegadas yo creo que hemos estado creo un poquito más cerca que el Sant Feliuenc de conseguir los 3 puntos y por eso te sale un poquito mal. El Terrassa és 8è, però encara no perd de vista els llocs de play-off, que són a 3 punts. Diumenge que ve rep l'Europa. A la Primera Catalana, més bones notícies. El Sant Cristòbal s'ha situat líder del grup segon d'aquesta categoria en aconseguir aquest dissabte una gran victòria a domicili al camp del Balaguer
per 0-2. Els lleidatans estaven imbatuts, però els egarencs han tingut una actuació rodona emportant-se els 3 punts cap a Can Anglada de forma merescuda. 2 gols han estat suficients, el primer d'Andreu a la primera meitat i el segon de Hassen a les acaballes del partit. L'entrenador del Sant Cristòbal, Oliver Vallabriga, ha entomat el lideratge tocant de peus a terra. Sí que és veritat que estem a dalt i som líders i això ningú ens ha regalat. Però nosaltres no és el nostre objectiu, nosaltres tenim que fer 45 punts i bueno, no és que t'esperes o no, nosaltres competim cada setmana i intentem guanyar qui sigui, però sí que som conscients de que, bueno, jo crec que el Balaguer té un equipàs, té jugadors d'un nivell espectacular, però bueno, això és la grandesa del futbol, a vegades un equip com nosaltres, jovenet, que acaba de pujar, és capaç de guanyar en aquest camp, o sigui que bueno, el nostre objectiu és fer 45 punts i a partir d'aquí disfrutar. I en waterpolo, nova victòria del Club Natació Terrassa que serveix per seguir l'estelada de l'Atlètic Barceloneta. Els de Didac Covacho s'han imposat al Mataró per 10-8 en un partit que ha anat de més a menys. El Natació es col·loca segon juntament amb el Barcelona i el Sabadell. El Club Natació Terrassa va sumar 3 punts dissabte que li serveixen per mantenir-se segon a la classificació, encapçalant un petit grup perseguidor de l'Atlètic Barceloneta, juntament amb el Club Natació Barcelona i el Club Natació Sabadell. Aquests 3 equips sumen 12 punts a 3 de l'intractable líder. Els nois de Didac Covacho van superar el Mataró Quadis a les instal·lacions de l'àrea olímpica en un partit en el que van anar de més a menys. El bon inici dels agarencs, amb un parcial de 3-0, encarrilava el maig molt bé per a un Natació amb intensitat i que sortia bé i ràpid al contraatac. A partir del segon quart, els locals van saber gestionar aquest coixí d'avantatge, però sense matar el partit. Això va permetre al Mataró arribar amb possibilitats a l'últim quart amb un 9-5 al marcador. Tot i el gol que col·locava el 10-5, els del Maresme no es van donar per vençuts i van marcar 3 gols consecutius fins a arribar al 10-8 final i incomodar el Natació. Ja no defensàvem igual, ja no sortíem igual, ja no teníem la mateixa velocitat d'atac i aleshores, doncs, bueno, sí, al final el positiu és que t'endús la victòria, no? Però ens anem amb aquell regust de dir, ai, podria haver sigut un partit on el podríem haver matat més ràpid. El Club Natació Terrassa jugarà dissabte que ve a la piscina del Real Canoe. En categoria femenina, el Club Natació Terrassa s'ha imposat amb claredat al Concepción Ciudad Lineal a Madrid i acumula 3 triomfs consecutius. Primer va ser el llibre, després la pel·lícula i ara arriba a Terrassa 50 ombres d'Andreu, el monòleg. L'obra de teatre dirigida pel mateix actor, Andreu Casanova, s'hi ha representat al Centre Cultural aquest divendres a les 9 de la nit. Casanova es converteix en el senyor Grey de Barcelona, ironitzant i fent paròdia dels moments més coneguts de la famosa i eròtica trilogia literària. L'actor està acompanyat per Rocío Gutiérrez, l'actriu que interpreta el personatge d'Anestèsia, l'alter ego de la senyoreta Estil i el contrapunt humorístic de la representació teatral. 50 ombres d'Andreu enderroca els mites i llegendes de la parella més llegida dels últims anys. Ho deixem aquí. Abans d'acabar, els hi recordem que el Quarto de Reixa té com a convidat Joan Antoni Melé, promotor de la banca ètica i de l'economia sostenible. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.